Si n'han rigut ja, doncs... Pels més atrevits, un striptease! Ho sento, el que hagin pogut veure, doncs ja que s'ho imagini la resta. Un número molt interessant i divertit del nostre estimat amic, en Bob Esponja! Podria haver cantat alguna cosa, com a mínim. També tenim un número de màgia. Senyores i senyors, aquí tenim un barret completament buit, però farem un truc de màgia i apareixerà un... No t'ha donat res. Ja, però ja anava a dir conill. Llavors... Conill, ja ho saben. No, has tallat la màgia i llavors surt malament la màgia si la talles. Vale. També tenim un magnífic número de dansa contemporània. Em tallaràs o...? És molt interessant, molt. Bueno, era com l'eliminal del ser, no? És això el que volia dir. Tots ho heu vist, oi? Sí. A veure, tenim de tot. Tenim Canto Hondo. ¡Ay, tus ojos verdes! La Ópera. Un tío que se pilla los dedos con una puerta. Bob Esponja en patinet. Repartiment de diners per tot el públic, ja veureu. Ara us fareu rics de Aquí sobte. tinc un xec! Vostè com es diu que li poso el nom i li puc donar el xec de... Ho sento, no m'ha temps. Un cop d'estat en directe. ¡Sienten, coño! I també castellers, tenim castellers. Sardanes. I finalment, un número especial pel qual demanaré que el tècnic ens baixi els llums. Tots, si pot ser. Gràcies. En referència al nostre país veí, la mascletà! Pam, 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 mira, ya es una bandera, ya está, ya masajeos a l'atmosfera. Un aplaudiment per la primera gala dosificada i retallada de la història.